Lando Norris, Oscar Piastri i tota una temporada sencera de debat sobre a qui està recolzant McLaren pel títol. Molts diuen que l'única raó per la qual Norris va superar a Piastri és pel favoritisme que Zak Brown té cap a ell. Avui, a The Racing Chronicle, repassarem cada moment polèmic de les Papaya Rules i veurem si realment McLaren el va afavorir. Abans de començar, hem d'estar tots a la mateixa sintonia, ja que alguns han sobreestimat les Papaya Rules, quan, en realitat, no són més que un no t'estampis contra el teu company d'equip. Zak Brown ho va dir ell mateix després del Gran Premi d'Itàlia del 2024, on Piastri va superar Norris. Les Papaya Rules són, ja saps, és el teu company d'equip, competeix fort, competeix net, no el toquis. I després del Gran Premi d'Itàlia, però del 2025, Lando Norris va dir que ni tan sols tenien una pàgina d'extensió. I això és després que se n'hagués afegit una mica més de substància, perquè ara lluitaven entre ells pel campionat. Ara anirem Gran Premi per Gran Premi, portant la puntuació sobre a qui va afavorir McLaren o si simplement van prendre una decisió lògica. Per al Gran Premi d'Austràlia, tothom va sortir amb pneumàtics intermedis. Les condicions no eren exactament ideals per tenir unes batalles roda a roda, i molts pilots van acabar contra la paret. Fins i tot Hadjar ho va fer abans de que comencés la cursa. Verstappen va guanyar la posició a Oscar Piastri just a la sortida. Després d'estar darrere seu 17 voltes, l'australià va recuperar la segona plaça gràcies al fet que Verstappen es va passar de frenada. Així que, encara que Piastri era més ràpid, simplement no va poder ficar-se per davant. Eventualment, Piastri arriba a Norris i estaven molt a prop durant les voltes 29-30. És en aquell moment quan McLaren va donar l'ordre de mantenir posició. Soc més ràpid, però d'acord, va dir Piastri per ràdio. Una cosa és ficar-se just darrere d'algú, una altra, completament diferent i molt més difícil, és adelantar-lo. Com que Piastri no va ser capaç de passar Verstappen, jo diria que hi havia poques opcions que li aconseguís prendre el lideratge a Norris. Malgrat això, dir-les que no es podien barallar no em va semblar correcte. Agafar la ràdio i dir als pilots que mantinguin posició facilita molt les coses a Norris, que ara no sent la mateixa pressió i la possibilitat de cometre un error com li va passar a Verstappen és molt més baixa. McLaren, indubtablement, va intervenir en el que va passar a la pista. He de dir que la decisió té sentit per l'equip, per les circumstàncies de la pista i per la quantitat de gent que va acabar fora d'ella, inclosos veterans com Fernando Alonso, que va provocar el safety car una mica més tard. Però personalment, això no és el que vull veure a la Fórmula 1. El missatge per ràdio va afavorir clarament a Norris, lleugerament, però l'hauré de considerar com una intervenció de McLaren per a Norris. A l'Emília-Romanya no hi va haver ordres d'equip. Norris va tenir més sort amb el timing del safety car. Tenia millors pneumàtics i va superar Piastri, amb una gran maniobra per sobre. Norris sí que va demanar per ràdio que li diguessin a Piastri que no ho fes massa complicat, però l'equip no li va dir res i va haver de treballar-se'l perquè la passada fos efectiva. Res més a dir. El que va passar a Canadà reflecteix que aquell dia no es van aplicar ordres d'equip. A la recta principal, Norris va xocar contra la part posterior del cotxe de Piastri i va acabar retirant-se. Cap ordre d'equip implicada, només un Norris massa impacient intentant adelantar i acabant amb 0 punts. Del Gran Premi d'Àustria sí que en tenim alguna cosa per parlar. Els pilots de McLaren van sortir de la primera volta com a primer i segon. A la volta 11, fins i tot van tenir alguns moments de roda a roda, sobre els quals l'equip no va fer cap comentari, els van deixar córrer. Van deixar que Piastri intentés atacar Norris per la primera posició, però no ho va aconseguir. A la volta 20, Piastri ho va tornar a intentar al quart revolt i gairebé col·lideix amb el pneumàtic posterior dret de Norris, possiblement acabant amb les dues curses. No obstant això, Tom Stallard, el seu enginyer de carreres, només li va dir feedback des del pitwall. La maniobra del revolt 4 amb el bloqueig davanter era massa marginal, no podem tornar a fer-ho. En cap altre moment de la cursa va tenir l'oportunitat de tornar a intentar-ho. Després de la cursa, fins i tot Piastri va admetre que haver-ho intentat no hauria sigut una bona idea. Fins i tot, si no m'haguessin dit res, no em semblava una decisió sàvia intentar-ho un altre cop. Per tant, sí, un comentari just i res més que això. En realitat, no és una ordre d'equip, només un comentari. I encertat de McLaren, veient com estava pilotant Piastri. Si t'està agradant el vídeo fins ara, deixa'm un like i subscriu-te, que m'ajudaria molt.
També explica'm als comentaris en quins incidents estàs d'acord amb mi o en quins estàs en desacord. El Gran Premi de Gran Bretanya del 2025 va ser una cursa espectacular, una de les millors de la temporada. És a dir, com ha de ser una cursa per a que el Hülkenberg faci el seu primer podi. I tot es va decidir per la penalització de 10 segons a Piastri, que jo considero justa. Va frenar massa fort i Verstappen gairebé se'l menja per darrere. Norris no era el més ràpid aquell dia, però va mantenir una conducció neta i la penalització va permetre que superés a Piastri durant la parada. Piastri, amb l'escalfor del moment, va preguntar per ràdio si li tornaria en la posició, però la sanció era justa i intervenir hauria estat absurd per part de McLaren. Una altra decisió lògica. La situació d'Hongria és bastant semblant a la d'Àustria. A la volta 69 de 70, Piastri va tornar a estar a punt de tocar Norris al primer revolt. McLaren només li va dir, recorda com competim, el mateix recordatori, Òscar. És cert que Piastri només es va trobar per darrere a causa de l'estratègia de McLaren, però crec que Norris té molt de mèrit, fent que els seus pneumàtics aguantin amb un ritme decent durant tant temps. I McLaren estava tractant de donar-li la millor estratègia a Piastri centrant-se en Leclerc i guanyar la cursa, cosa que després va permetre a Norris utilitzar la millor estratègia per acabar guanyant. Però insisteixo, l'estratègia de Norris només va funcionar pel mèrit de l'estint que va fer, així que em sembla un comentari encertat de McLaren. Tots recordem el que va passar a Monza. McLaren va parar Piastri primer per cobrir a Leclerc i després va fer entrar Norris i va ser una parada de 5,9 segons que va permetre que Piastri li fes un undercut al seu propi company d'equip. Realment no tinc tantes coses a dir sobre el que va passar, només que estic completament en desacord amb la decisió presa per McLaren. La sort forma part de la Fórmula 1, part dels esports de motor i part de l'esport en general. És veritat que els punts que guanya Norris acaben sent claus pel campionat, però aquest tipus de decisions a mi simplement no m'agraden. Només perquè va tenir una parada lenta, és el que va dir Verstappen entre rises, i jo no podria estar més d'acord. Si el teu pilot ha tingut mala sort, hauries de continuar practicant els teus pitstops en lloc d'aplicar ordres d'equip afavorint a un d'ells. Aquest últim és clarament McLaren fent el contrari d'afavorir a un dels seus pilots. Són ells mostrant la falta de bona presa de decisions que gairebé els hi costa el campionat. I en aquest cas, l'Òscar no va ser més que una víctima de la seva desconcertant estratègia. I també ho va ser Norris. Quedar-se fora després del cotxe de seguretat a la volta 7 no era l'elecció correcta aquest dia. Així que no van afavorir a Norris, ni tenien la intenció de dificultar les oportunitats pel campionat de Piastri. Si l'australià hagués acabat primer, la cursa final hauria sigut més còmoda per al britànic. Tots sabem que el pilot que més poli fa a Norris entre Piastri i Verstappen sempre serà el neerlandès. He decidit també afegir una decisió titulada Res, on ficaré els moments on McLaren o bé no va fer res o va prendre una decisió que en veritat no afavoria ni a un ni a l'altre, sinó que els perjudicava als dos, com és aquest cas. Per tant, puntuació final. Norris va ser favorit 2 cops, Piastri 0, decisions lògiques on no se li dona prioritat a ningú 3 i la categoria de res 3 també. És a dir, la majoria dels casos McLaren va escollir correctament o directament no va fer res. Podem concloure que Piastri va quedar fora de la lluita pel títol no per decisions en contra seva, sinó pel seu rendiment irregular a les últimes 9 curses, on la seva única cursa a nivell de campió del món va ser Qatar, i la sort no va estar del seu costat aquell dia. Us deixo amb unes quantes cites de Piastri després del Gran Premi d'Abu Dhabi. En ocasions això ha sigut incòmode per a tothom, però al final ha acabat sent beneficiós. Òbviament hem tingut moltes discussions al llarg de l'any i estic segur que tindrem discussions al període entre temporades sobre qualsevol cosa que vulguem fer diferent l'any vinent. Al final del dia ens van donar als dos la millor oportunitat que l'equip podia oferir de lluitar pel campionat del món de manera justa, i això és tot el que es pot demanar. It's Friday then. Saturday, Sunday, what? It's Friday then! Saturday, Sunday, what? Yeah, it's okay. Moltes gràcies per mirar el vídeo. Dis-me què en penses aquí baix als comentaris. I també em pots seguir a les meves xarxes socials. Fins la següent!